Bona tarda, Catalunya. Benvinguts. Estamos ready. Estem redis. Vale, puc dir contexto. De part meva. Fa des de, no sé, vindria com 9-10 anys que no vaig a les fires de Sant Narcís. Ahí lo dejo todo. Doncs això, que anem cap a les fires. Yes. Amb les de classe, Yes. perquè ens portem molt bé amb la majoria de les de classe. Sí. I... En general amb totes, l'únic Sí. que cadascuna s'ajunta Clar, més aquí exacte. i tira i ja està. Exacte, però en plan, hi ha molt bona relació. Ja, Sí, la en plan, veritat està que bé, sí. la veritat. Jo estic molt contenta. I ja està. Ara ens veiem. Estem amb la Carla Rodríguez, perquè tenim dos Carles a la classe, la García i la Rodríguez. I amb la Gina. La más chula soy yo. Gina. Estem a les fires. Va, Gina. 3, 2, 1, ya. El context. Sí, ella puja. El context és que el noi s'ha apropat, el nen s'ha apropat i li ha dit piedra, papel, tijeras, si me ganas te doy una entrada para una atracción. Si no, pues res. I la gent ha guanyat i ja, lo millor a lo millor no és real. No, espérate. El nen està dient que la Gena se va a subir gratis. Gena, Me suban XXL gratis. gratis. Y nosotros vamos a grabar. Ens hem pujat totes. El ratón vacilón. No te imaginas. El ratón Mira, yo vacilón. ho explico. Hi ha un nen... la foto. Hi ha un nen que és supermono, que ha vingut... Per lo vist de ciutat. Sí. Bueno, I hem baixat. ha sigut espectacular. Ja, ens ha encantat. Ha sigut molt guai. No ho recordàvem així. Ha sigut més fort del que ens pensàvem. Bueno, es que somos unas cagadas. Ja, també. O sea... Jo crec que els pares de baix s'han pixat de riure. Sí. Ja hem sortit de fires i ara estem anant cap a un lloc que hi ha paradetes supermones. Sí, anem a prendre alguna cosa i després passem per allà. Perquè la nostra amiga, la Carla, ha de treballar. Jo no, l'altra. I sabeu què? Espera, i hermana, no me robes. I després, o sigui, com que ella ha de treballar, doncs anem a seure i llavors ja així descansa, perquè si no estarà treballant fins les tantes. I ara la Carla us farà un informatiu. La Carla es diu Carla Rodríguez García y yo em dic Carla García. Pero no somos primas. Oye, que me voy a poner... Me dijo uno formaggio. Degustació. Es queso pastel de queso. Está Pastel bo? de queso. Está buenísimo. Uy, a mí me gusta pastel de queso. A mi és que ara no m'entra. Está buenísimo. No, No, merci. ¿Por qué? no me gusta, me sienta mal. Millor hem sortit d'allà perquè és que si no haguéssim acabat gastant diners. Estava tot molt maco. bonito. Sí, molt maco, però molt car. Sí, no molt car, però... Bueno, Si ens ho podem... Había un collar de 20 pavos. Sí, si ens ho podem Voy a estalviar vender millor. una teta para eso. Ja ha arribat la Bruni amb nosaltres. Ha marxat la Carla Rodríguez, ens han abandonat perquè ha anat a treballar i ara vindran l'Emma, amb qui vindrà? Sí, amb la Sònia, però primer elles se'n van. Elles primer se'n van a menjar i tot és perquè l'Emma todavía tiene que coger a la Sònia. Ah, Vale. ai, que guai, música de carrer. Hem de sortir del... Grábalo porque yo quiero enseñar. Ah, vale. Acabem de sortir del Cònic i estem anant a veure la batucada perquè clar, inauguren les fires.
tornem a ser a les fires perquè la Carla ha marxat i hem dit tornem a fires perquè a més ara és quan ens trobem amb la Emma i la Sònia i em sembla que amb ningú més. Full equip. Full equip. Estem esperant a la Emma i a la Sònia. Ara en teoria d'aquí 5 minuts ja venen. Sí. Ha vomitat, pobret. Veus? Jo seria ell. És que ens han dit que pugem i acabo de baixar un nen votant. Jo seria aquell nen perfectament. Que asco, puja. Ja, pobret. Tenim gana, així que ens comprarem Un cofre i una crep. Estoy utilizando solo productos totalmente naturales. Jo crec que li posaré un 7. Receta auténticamente natural. Ese es el misterio. ¿No hay otro? Ai, Con calidad, de verdad, y disfrutando los sabores bien mezcladitos, como lo quiera usted. Lo mezclamos como ustedes quieran. Ha probado el Oreo, el Kit Kat, chocolate, nata, vainilla, Oreo, Kit Kat. està molt bo, Però costa... Ens ha costat la crep 0,50 perquè la dona s'ha equivocat i hem pagat Con 5,50. forma de control, relleno de nata, helado, con el topping a elegir que más te guste y cualquiera de los osilotes que tenemos aquí en el mostrador. Ens hem partit la crep. Està plena, de xocolata. Ui. Ara va. Los gofres están recién hechitos, ¿eh? De la gofrería a la bandeja, con el sabor que tú elijas. Nutella con nata y fresa. Han pujat a una atracció que no me'n recordo com es diu. Com es diu? No ho sé, però m'he cagat bastant. I sí, jo n'he pujat i ja m'he cagat. I ara estem anant a Barraques. Feliz. Que mona. Hola, vlog. Han passat unes quantes hores des que he gravat. Hola, vlog. Al final ens hem quedat a Barraques. Aquest canal és per ser natural. Aquesta és la veritat. Patates. I el mòbil a sobre amb la càmera bruta, en fi.